Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. El Partit Demòcrata Català prepara un acte per fer balanç dels 6 primers mesos d'executiva comarcal al Baix Llobregat i del primer any al carrer com a PDeCAT. Com a coordinador de formació faré balanç també de la formació que hem fet o que no hem pogut fer i que farem al llarg de tot aquest període i que arrencarem un cop acabada la campanya de l'1 d'octubre. Enric Gregori, vicepresident del PDeCAT a Sant Andreu de la Barca i coordinador de formació de la comarca, serà un dels ponents fent balanç de la feina feta. Bé, el que hem fet molta feina, hem fet alguna formació en proves ja, com és formació en oratòria i argumentació amb el professor Miquel Campà, i que l'hem fet aquí a Sant Andreu, de fet, que eren dividides en dues sessions, però nosaltres seguirem fent formació en comunicació prosocial, farem en informàtica i ús de les xarxes socials, altres tipus de formació que li convenen als nostres als membres del Partit Demòcrata. L'acte comptarà amb la presència de Marta Pascal, coordinadora general de la formació política. Bé, tindrem la presència de Marta Pascal, aleshores farem valoració de la campanya del sí que estem fent al Baix Llobregat, farem valoració de diversos aspectes, perquè no només hi ha formació dins de la comarca, sinó que també hi ha persones que gestionen les xarxes socials, persones que són els del món local que van poble per poble. També farem valoració de la formació dels executius i dels caps locals de cada municipi, i això ho farem a Pallejà. Gregori també ha valorat la destitució del ja exconseller Jordi Baget. Bé, és una mostra de que no és temps de debilitats, és temps de fermesa. El nostre president Puigdemont està decidit a ser ferm, i tot aquell que dubti en aquest mateix moment del referèndum no té cabuda en aquest govern i ha de marxar o ha de ser cessat. I en aquest cas jo crec que la mà ferma ha estat demostrada, que ha estat cessat perquè ens convé, perquè és necessari, perquè de tant en tant que han fet un exercici de força des de la presidència i deixar molt clar que no és el moment de dubtes o de fins i tot qüestionar la presidència de Puigdemont, sinó que és el moment de tirar endavant pel referèndum, que és el que fem com a partit i el que fem com a país. L'acte es durà a terme a la sala Palladius de Pallejà el proper dia 11 de juliol.